Desenes de cotxets sota la pluja davant de la porta de l'Ajuntament de Cardedeu per simbolitzar les 35 famílies que s'han quedat sense plaça a cap de les dues escoles bressol municipals pel curs 24-25 amb el sorteig de desempat fet per l'Ajuntament. Aquest és un dels molts actes reivindicatius que porten fent les famílies de la plataforma Prou Sorteig per demanar que cap infant es quedi sense escola bressol. Ens trobem que a dia d'avui no tenim cap solució per aquestes famílies que s'han quedat sense una plaça a les escoles bressols municipals de l'Ajuntament. Malgrat entenem que no hi hagi places municipals per tothom, el problema de la solució via sorteig és que hi ha algunes famílies que els seus infants es queden sense el dret a aquesta educació, sinó que les famílies també és un problema de conciliació. Al ple ordinari del mes de maig de l'Ajuntament de Cardedeu s'aprovava una moció on l'Ajuntament es comprometia a trobar solucions a curt termini a la manca de places, així com la creació d'una tercera escola bressol a llarg termini. Hem estat en contacte amb l'Ajuntament, tenim certesa de la bona voluntat de l'Ajuntament i de la regidora d'Educació per trobar una solució, és cert, però malgrat aquesta bona voluntat, actualment no tenim cap solució viable i sobretot no tenim cap calendari. Són famílies que avui, a mitjans de juny, no saben com s'organitzaran l'any que ve. L'Ajuntament de Cardedeu estudia una possible segregació DIU que està pendent d'aprovació per part dels serveis territorials d'educació. De moment hi ha 35 famílies sense cap solució ni plaça a cap de les dues escoles bressol municipals.